prop del riu hi ha una verneda, prop del riu hi ha una verneda. Bé, ho vam prometre fa unes setmanes que ens reuníem aquí precisament per parlar de les particularitats dels Jocs Florals a la comarca del Maresme i ens reuníem aquí en una taula rodona i vam anunciar que presentaríem per Sant Jordi el llibre que, si no teniu a les mans, abans de sortir a fer una un, és l'obsequi amb el que l'arxiu doncs, felicita a tots els avui presents doncs, la festivitat. El llibre, jo no us en parlaré perquè ara se'n parlarà bastament, només recordar els aquí presents que ens acompanyen l'autor del llibre, en Jaume Bellí, que tots coneixeu, del grup d'Història del Casal i de les publicacions sobretot de Mataró del segle XIX i XX, i també el prologuista del llibre, el senyor Narcís Figueres, doncs, que ja comença a ser un habitual de la casa, per un motiu o per un altre, doncs el tenim gairebé en nom. Només reiterar les gràcies als dos, a Narcís, doncs, perquè sempre mai té un nom per la casa, i és d'aquí, i també sobretot en Jaume, que ens va oferir l'original del seu treball doncs per editar dins de la col·lecció Estudis i Documents Maresmencs. I res, a tots vostès els desitjo una bona lectura i una bona diada. Gràcies. Moltes gràcies. Alexis, gràcies per la introducció aquesta i sempre és molt agradable venir-vos a veure i som molt ben rebuts a Mataró i concretament a l'Arxiu Comarcal. Per mi personalment, deia l'Alexis, és una satisfacció presentar aquest llibre. Jo no voldria aixafar la guitarra en Jaume, en l'autor, sinó que serà ell qui parlarà del contingut concret. Jo parlaré una mica de l'entorn i del context històric de la temàtica d'aquest llibre. Dic que és una satisfacció perquè, per una banda, et trobes entre persones amigues, en una ciutat com la vostra, que sempre és molt agradable de visitar. Com deia l'Alexis, fa poc vam ser aquí, fa un mes i una setmana, que érem aquí en una taula rodona precisament parlant de la mateixa temàtica, de la transcendència dels Jocs Florals al territori al llarg de la història, conjuntament amb altres col·legues del grup de recerca que hi ha a la Universitat de Girona, que s'ha dedicat recentment a l'estudi d'aquests aspectes. El grup de recerca en patrimoni literari, liderat per la doctora Vilallonga i la doctora Casacoberta. I per altra banda també és una satisfacció perquè aquest és un estudi que té el seu origen en un treball acadèmic que va fer en Jaume com a culminació dels seus estudis de graduat en Llengua i Literatura Catalana que va seguir a la Universitat Oberta de Catalunya, en la qual jo soc professor i vaig tenir la possibilitat de participar en la tutorització d'aquest treball. Per això encara és una satisfacció més gran, no? Veure com un treball acadèmic arriba a convertir-se en llibre i es difon i arriba a les mans de la gent i també dels altres investigadors, perquè aquesta és la qüestió, no? que les recerques arribin a la resta d'investigadors que puguin estar interessats en aquestes qüestions. Va ser una organització molt fàcil, perquè, doncs, perquè en Jaume és historiador amb experiència de recerca i per tant tenia molt clares les coses que volia treballar i fins i tot els materials sobre els quals volia treballar. I, per altra banda, diguem que estava obert a deixar-se assessorar en aquests aspectes que poguessin complementar les idees que prèviament ja tenia. No? Com deia el professor Joan Lluís Marfany fa anys, els que fem història de la literatura hem de procurar que sobretot sigui història. No? És a dir, que la part aquesta no es desgrengui. Hi ha moltes perspectives per l'estudi de la literatura, però si abordem
de perspectiva històrica, hem de garantir que la part històrica sigui congruent i coherent. I en aquest cas, això estava assegurat, perquè teníem un historiador que, a més, es doblava de filòleg, es doblava d'investigador sobre la literatura. No? Per altra banda, el treball s'insereix en una línia de recerca que recentment ha estat més treballada. Com us deia, hi ha un grup de recerca dedicat a això, a la Universitat de Girona, però que agrupa investigadors de diverses universitats catalanes i de fora. Ens dediquem a l'estudi d'aquest fenomen social i cultural que són els jocs florals. No són un fenomen únicament literari, sinó que tenen una dimensió social, una dimensió històrica i política. I a això em referiré breument. Abans de fer-ho, però, recordar que diguem, podem tenir presents en aquest moment, com a sants tutelars, diguem-ne, de la recerca, tres noms molt rellevants de l'estudi de la filologia a casa nostra. No? Per una banda, Jordi Castellanos, que ja als anys 80, en un pròleg que fa una monografia d'uns aleshores joves investigadors, Lluís Lius i Margarida Casacoberta, sobre els jocs florals d'Olot, doncs ja diu coses molt rellevants sobre aquest paper que jo els deia, no pròpiament literari o no únicament literari, sinó sociològic, històric, polític, dels jocs florals en les diverses poblacions del país. No? Després hi podem afegir el mateix Joan Lluís Marfany, que en el llibre La cultura del catalanisme, diguem-ne que veu clarament que les activitats dels casals i dels centres catalanistes que s'escampen pel país, entre altres coses, com fer conferències, muntar plecs de sardanes, hi ha també l'organització de jocs florals i com els jocs florals queden inserits en aquest procés que anomenem la construcció de la cultura del catalanisme, l'expansió d'aquesta cultura arreu del país. I finalment, vam parlar de Josep Maria Domingo, que vam tenir a la taula rodona aquí, que ha renovat els estudis sobre els jocs florals de Barcelona i recollint una mica també idees en part de Castellanos, dic, bé, es tracta d'una instrumentalització a vegades política dels jocs florals, més que d'una instrumentalització, es tracta d'un ús, perquè a vegades no podem fer judicis d'intencions, no? Vull dir, els protagonistes el que fan és posar tota la carn a la graella, utilitzar tots els elements per difondre les seves idees. I la literatura aquí és un element més que serveix per difondre idees de caràcter polític, clarament en molts casos. El llibre que avui presentem és un treball, per tant, d'història, per tant, hi trobareu escorcoll documental, base documental, treball sobre les fonts, i trobareu també, que és molt propi de la recerca històrica i de tota la recerca, un esforç interpretatiu. Clar, sempre es pot anar més enllà, sempre es poden trobar altres perspectives teòriques que ens il·luminin, que ens ajudin, treballs fets en altres llocs o per altres fenòmens que il·luminin el nostre, però en el cas d'en Jaume hi va haver tota una sèrie de lectures que van ajudar a interpretar aquestes dades en una línia determinada. És un llibre que podem dir d'història de la cultura, perquè presenta l'evolució en un tall cronològic concret, a finals del XIX i primers anys del XX, d'aquest fenomen literari i també social i polític que són les celebracions jocs-floralesques en una ciutat potent del país, com és Mataró, com dic, a la fi del XIX i inicis del XX, i amb el que tot això implica. Com els deia fa un moment, ens trobem en ple procés d'expansió d'aquestes idees del regionalisme i després del catalanisme polític arreu del país. Els jocs florals són un fenomen de llarga durada, jo sempre dic, un fenomen de llarga durada en la cultura catalana, perquè van des de mitjans del XIX fins als anys 70 del segle XX i encara n'hi ha que encara se celebren, no? En molts llocs, a vegades amb altres noms, etc., però encara se celebra la ciutat de Barcelona, encara que amb una transformació molt gran. Per tant, és un fenomen de llarga durada i és un fenomen que és idiosincràtic, que és molt característic de la cultura catalana. No? Quan estàvem a la taula de fa un mes i una mica més, en Josep Maria Domingo es referia, no?, a l'èxit d'aquest format i al fet que identifica, no? Inclús per parlava de Borges, no?, d'una
visió d'un extern, d'un argentí, que veu el motor d'anys, els catalans sempre estan preocupats per els jocs florals. Ell va estar a Barcelona als anys 20 i devia tenir aquesta impressió. Els catalans, els escriptors, els intel·lectuals, estaven preocupats pels jocs florals. Era una data clau, no? El maig, els jocs florals de Barcelona, i en altres poblacions, en el moment en què aquests se celebraven, doncs centraven l'interès de la intel·lectualitat de la població d'aquest any. No? Bé, a partir d'aquest moment, de mitjans del 19 de la ciutat de Barcelona, quan es reinstauren aquests jocs florals, que havien estat una festa medieval, hi ha de seguida l'interès d'escampar el model. Escampar el model a altres poblacions, altres ciutats mitjanes del país, comarques, també antigues poblacions del Pla de Barcelona convertides després en barris de la ciutat, no? I allà doncs, els ateneus, els centres catalanistes, els casinos, doncs, com a part de la seva activitat, organitzaven jocs florals. Què és el joc floral? És un acte públic taxat, un acte públic taxat, perquè té una normativa, té un format, té una reina de la festa, hi ha un acord d'amor, que són una colla de noies triades entre els membres de l'organització, diguem-ne, i sobretot dels que paguen, dels mecenes de l'organització, que una mica tenen dret a proposar que les seves noies formin part de l'acord d'amor o que siguin reina de la festa. Hi ha un jurat, hi ha una comissió organitzadora, hi ha uns premis taxats, hi ha un premi a la fe, a la pàtria i a l'amor, la llantina, la viola i la rosa d'or. Aleshores, és una festa taxada, és una festa ja prèviament organitzada en un reglament. I és un gran acte públic, un gran acte públic al qual assisteix tota la població, en diumenjada, és una festivitat, en una sala engalanada, si en aquella població és petita i no hi ha cap sala construïda, doncs és en un embalat, o fins i tot a l'aire lliure, engalanat amb ginesta i amb flors i amb de tot. Per exemple, la població de Viladrau, hi va Josep Carner als anys 10 del segle XX, i Fili Mates, i esclar, allà no hi ha cap sala prou gran per encabir tota la gent que havia d'assistir, no hi ha sala, a la plaça del poble, tot engalanant, no? Bé, és una festa a la qual participa tota la població. Per això és tan important, perquè les idees que allà apareixen no són únicament literàries, sinó que són també, en el cas de l'expansió de la cultura del catalanisme, doncs idees polítiques. I hem de tenir en compte que en aquest acte hi participa una gran varietat de públic. Per exemple, hi participen dones que probablement no haurien assistit a un míting polític en els anys 10 i els anys 20 del segle XX. No? Per tant, és rellevant, perquè arriben les idees a públics molt més amplis. Això ens permet, aquest tipus d'actes, ens permet comprovar la implicació dels grups emergents i de les forces vives de la població, la seva força, la seva capacitat de mobilitzar l'Ajuntament, el diputat pel districte, el bisbe, que han de dotar els premis. Perquè els premis, diguéssim que hi ha tot un procés. Els premis inicialment són simbòlics, però arriba un moment que els escriptors estan multits de rebre premis simbòlics, perquè el que vol l'escriptor és poder-se professionalitzar, no? I poder tenir recursos. I per tant, és precisament fora de Barcelona on apareixen les primeres innovacions i apareixen premis en metàl·lic. Clar, això és rellevant per l'escriptor, no? Aleshores, clar, s'ha de buscar qui dota els premis, qui posarà els quartos per pagar els premis. Aleshores, clar, aquí intervé el rector de la parròquia, el bisbe, el diputat pel districte, determinat canonge, determinada empresa, determinat gremi industrial, etc. Entitats, evidentment, l'associacionisme és molt rellevant. Quines entitats? Generalment, com els deia, els casinos, els centres catalanistes, però no únicament. En moltes poblacions els jocs són el resultat de pactes amb altres entitats. No? Ningú vol quedar fora, perquè l'acte públic i la projecció que té és molt potent. I per tant, des de monàrquics, carlins, republicans, associacions catòliques, o organitzen els seus propis jocs o es posen d'acord entre diversos sectors perquè aquella població tingui els jocs.
Això és molt rellevant en la majoria de poblacions en què això es produeix. Siguin ciutats grans, siguin poblacions més petites, que durant l'estiu tenen una colònia d'estiuejants important, siguin balnearis, llocs de costa, llocs d'interior, de muntanya, n'hi ha escampades per tot arreu. També es permet veure la força relativa de cada grup polític o de cada grup cultural en l'organització. Ens permet veure la intensitat i la tipologia i l'orientació de la relació que hi ha entre els sectors locals d'aquella població i determinats sectors intel·lectuals de la capital barcelonina. Veiem determinades revistes, en alguns moments els membres del jurat seran membres de la revista Joventut i seran cap pares del modernisme, no? Però en un altre moment seran persones vinculades al noucentisme emergent que comença a dominar l'escena literària i l'escena política, no? És a dir, que ens permet veure una mica això. També ens permet veure el paper que juguen com a difusors d'idees a públics àmplics, com dèiem abans, o les innovacions que es duen a terme dintre del programa Texan dels Jocs, no? I començar a fer premis en metàl·lic, començar a dotar premis extraordinaris. Això és molt rellevant en les poblacions de fora de Barcelona, perquè precisament no únicament es donen premis a composicions poètiques i literàries, sinó que també es donen premis a treballs, avui dia diríem, de recerca. Biografies d'autors locals, estudis històrics, artístics, i a vegades fins i tot de propostes de caràcter pràctic. Propostes de caràcter pràctic, com ara doncs, fer una proposta de assegurança per als treballadors d'un sector. No? Això es dona. O propostes de revalorització d'algun producte gastronòmic local. I tot això ho hem trobat. De manera que s'avancen a coses que veurem molt més endavant en el segle XX, no? Que és la revalorització del que diuen les denominacions d'origen. No? En alguns llocs es parla de com es podria fer per donar més a conèixer doncs, la qualitat dels nostres embotits, es diu, no? En zones de la Garrotxa, o la qualitat de determinades aigües, o determinat... No? És a dir, que en els jocs florals es revelen, apareixen en primer terme, no només les inquietuds literàries, sinó també les inquietuds socials, polítiques, i econòmiques i comercials, les inquietuds d'aquella societat queden reflectides en un programa concret, en uns treballs que es presenten, en uns premis que es donen en una festa pública. I això crec que, com a context, ens va bé tenir-ho present per al treball que ha fet en Jaume, no? Perquè Jaume ha agafat un tall cronològic molt clar, que és a finals del 19, primers del 20, i veure l'evolució que es produeix aquí. Quines inflexions hi ha, quins detalls podem veure en el cas concret de Mataró, i en aquell moment concret. És el tipus de treballs que necessitem. Això també, quan fem un acte com aquest, no podem deixar de fer la crida, no? La crida sempre a noves persones que tinguin interès a dedicar esforç des de l'àmbit de la recerca local i de la recerca acadèmica en general, no? Però vull dir, també des de la recerca local a investigar sobre els jocs a cada una de les poblacions, perquè necessitem més monografies, no? Per fer aquest panorama global necessitem que hi hagi treballs sobre cadascuna de les poblacions que han viscut aquest fenomen. Necessitem treballs d'àmbit territorial restringit per anar cada vegada comprenent millor aquest fenomen de manera global i poder-lo interpretar bé. Aquest fenomen que va ser decisiu per la cultura catalana perquè va renovar, diguéssim, la projecció pública de la llengua catalana i el prestigi de la producció literària en català davant de la mateixa població catalana, que potser doncs, no tenia prou ben entès en aquests moments. No? El grup de recerca de la Universitat de Girona té una pàgina web que es diu patrimoniliterari.cat, patrimoniliterari.cat, i allà poden entrar i veuran si la seva població està apareix allà, si tenim documentada alguna celebració al segle XIX o al segle XX de jocs florals en aquella població i dona'ns prové la informació, normalment de notícies de premsa, etc. Però ara estem fent com una campanya per mirar d'extreure el màxim d'informació. Per això hem anat fent taules rodones de diferents poblacions. Avui, per sort, publicem una monografia, presentem una monografia que publica l'arxiu. I a més, aquest procés acabarà en aquesta primera fase el dia 18 de juny, en què una
població veïna, d'una comarca veïna i d'una institució germana de la d'aquí, en l'Arxiu Comarcal de la Selva, a Santa Coloma de Farners, tindrà lloc una jornada, en Jaume també hi participarà, en què diversos investigadors de diverses comarques de Catalunya aportaran els seus treballs, que després seran publicats. En aquest cas, generalment, seran sobre la relació entre associacionisme cultural i jocs florals, no? Perquè generalment els jocs són impulsats per associacions, revistes, grups, cenacles, i això és el que volem estudiar. Per tant, ens interessa molt veure a sobre el terreny què trobem, no? Per això és tan satisfactori, com us deia al principi, poder ser avui aquí i poder participar en aquesta presentació pública, no?, d'un treball que ja va tenir el seu recorregut acadèmic i que ara arriba al públic en general. En Jaume ens en parlarà amb tot detall. Endavant. Bé, moltes gràcies, Narcís. Bé, bona tarda. Primerament, agrair a l'Alexis i a l'Arxiu Comarcal l'interès, doncs, per la presentació del meu treball i les facilitats donades, doncs, durant la recerca i la consulta dels fons de l'arxiu. Igualment, el Narcís, no?, pel pròleg, que ja voldreu llegir, i per haver acceptat de participar en la presentació d'avui. A part, esclar, de les seves orientacions i els comentaris al llarg de la recerca. Gràcies, Narcís. Gràcies, Alexis. Bé, la meva intervenció ja miraré de no fer-me pesat. Tampoc vull desvetllar res que pugui tancar la sorpresa final del llibre, però, a banda de la broma, sí que m'agradaria, doncs, fer uns quants comentaris, no?, sobre el contingut. En tot cas, preparat una presentació, potser fer més... Bé, doncs, els certàmens literaris del Maresme, al segle XIX, poc o molt ja s'han estudiat. En el cas, és el cas, per exemple, del certàmen de Malgrat, els d'Arenys, el de Vilassar, o els de Mataró de 1883 i de 1892. En canvi, no s'havien estudiat els certàmens celebrats a Mataró a principis de segle, que són, justament, els certàmens dels anys de formació del catalanisme polític, que conduirà a la Constitució del Moviment de Solidaritat Catalana. I aquest ha estat l'objectiu de la recerca. El que hem fet, doncs, és situar els certàmens literaris maternins en el context del catalanisme matern. I hem partit dels certàmens del segle XIX per poder tenir un contrast dels que hem estudiat. L'anàlisi dels certàmens, dels seus impulsors, les entitats que s'impliquen, els concursants, els jurats, els premis i els discursos, permet tenir una visió prou detallada del fenomen social que van ser els jocs florals, i constatar la vinculació entre política, o ideologia, i literatura, i llengua, al capdavall. Tots aquests aspectes ens permeten veure el paper dels jocs florals en la construcció i la difusió ideològica del catalanisme polític. Bé, la primera part del llibre es centra en els certàmens del segle XIX i en el context polític en el marc del catalanisme fins al 1899. El 1899 és el moment en què es funda el Centre Catalanista de Mataró. Per tant, hi haurà un abans i un després. Aquests certàmens són un punt de partida per tenir un contrast amb els de principis del segle XX, que són els que hem treballat. I encara que aquests certàmens ja els havia estudiat fa uns anys, el fet que haguem localitzat aquí a l'arxiu la documentació del certàmen de 1883 amb els gairebé 225 originals que s'hi van presentar, així com el discurs de Melcior de Palau, que va ser el president, ha servit per revisar-los i fer una lectura molt més rica i precisa. La segona part del llibre es focalitza en l'anàlisi dels certàmens mataronins de 1904 i 1905, i és més extensa i aprofundida. En aquest cas, la localització de l'arxiu de la documentació amb els originals premiats i els discursos de Melcior de Palau, que també va ser el president, i de Ramon Segurí, que va ser el secretari, també ens ha permès disposar de la informació dels jocs. Si bé els de 1905 no tenien la documentació original, en canvi hem tingut la sort que es va publicar el llibre de la memòria amb els discursos i les obres guanyadores. I la fortuna ha fet que en poguessin localitzar un exemplar. Així doncs, d'una manera o d'una altra,
hem pogut treballar amb les fonts primàries de tots els certàmens estudiats. Bé, i entrant ja en els aspectes que voldria destacar, el primer és la qüestió de la llengua. Des de la instal·lació dels Jocs Florals de Barcelona el 1859, la llengua catalana era l'única admesa, i això s'anà imposant en els certàmens territorials. En el cas de Mataró, però, el procés serà més lent, i no serà fins als Jocs de 1918 que la llengua exclusiva serà la catalana. En les convocatòries estudiades, predomina el català en la poesia, però no en la prosa. I quan diem prosa, ens referim als assajos històrics, o biografies i memòries de caràcter utilitari. Cal dir, però, que entre els originals no premiats, que s'han conservat, bàsicament els de 1883, hi ha alguna narració breu i alguna peça de teatre. En els del segle XX, però, s'observa una tendència a l'hegemonia de la llengua catalana, i també, a poc, en la prosa. Aquests anys, però, encara hi ha dubtes a l'hora de donar-li l'exclusiva i es genera alguna polèmica. Aquest fet l'atribuïm al que Josep Maria Fradera, en relació al segle XIX, defineix com a doble patriotisme, o patriotisme d'un partit, que encara seria ben viu a Mataró entre els liberals conservadors i els eclesiàstics, cosa que va fer retardar, doncs, aquest procés. Ho podem intuir en el discurs del liberal Ramon Sabrit Tomàs, que va ser el secretari dels Jocs de 1904, que de fet va ser l'únic que va fer el discurs en castellà, quan parla de nostra pàtria, llengua catalana, i en referència a una nova d'Espanya com un canto a la pàtria gran, aquest doble concepte. Un doble patriotisme del que tampoc se n'escaparia el republicanisme, alhora que també hi hauria una certa resistència a acceptar l'exclusivitat del català entre aquests sectors republicans, i no cal dir entre els conservadors. Un altre aspecte interessant és la transversalitat i el catalanisme. Les convocatòries de major èxit són les més transversals. Una, la de 1883, organitzada per l'Ajuntament en unes circumstàncies favorables a la transversalitat. En aquell moment l'Ajuntament era governat per una coalició de liberals i republicans històrics, per tant això ja facilita. I l'altra, que va ser organitzada per una associació despolititzada, la Nova Constància, el 1905. Aquesta convocatòria, la del 1905, acaba sent la més transversal de principis del segle XX i la més marcada pel catalanisme. Els Jocs i certàmens són una plataforma ideològica que, en mesura que s'instrumentalitza, perd transversalitat. És el que va passar en el certamen de Colom de 1892 i, en menor mesura, però també, en els Jocs de 1904. Bé, a principis de segle, el catalanisme a Mataró encara no té prou implantació. Sí, encara no té prou implantació com per organitzar directament uns Jocs Florals i obrir-los a la renovació i donar-los continuïtat. Encara no es disposa d'una capçalera que els fes de plataforma. El setmanari Sol i Xent, que es va fundar el 1903 com a portaveu de la Lliga Regionalista, amb prou feines havia durat uns mesos, i tampoc hi havia una entitat cultural catalanista des d'on els joves amb inquietuds literàries i intel·lectuals poguessin incidir. El precedent més immediat era l'Associació Artística Arqueològica, encara al segle XIX. Sí que és veritat que un grup de joves actius a l'entorn del jove periodista i catalanista republicà, Santiago Vilardell, fundaren una entitat molt poc coneguda, amb el nom de Mussol Club Futurista el 1905. Però bé, no en sabem massa res i no va transcendir tampoc, no sabem que hagués influït en gaire. D'altra banda, els sectors republicans veuen insuperable la presència de carlistes i cacics conservadors en les files del catalanisme. Encara era massa viu el record de l'atac carlí a Mataró de 1875. Malgrat tot, alguns federalistes s'acabaran incorporant a la solidaritat, com ara el líder republicà federalista Anton Franquès i Cirera. El tercer aspecte que vull destacar és la renovació. Entre els elements que podrien contribuir a una renovació del model dels certàmens hi ha els premis en metàl·lic. Però la dotació econòmica dels premis no acaba de resultar efectiva. Només es doten els treballs en prosa i, a més, la concepció de la literatura com a activitat recreativa encara té més pes que la professionalització de l'escriptor. A més, en el cas de la prosa, l'absència de premis de novel·la o de narrativa continua sent un llast. En definitiva, no s'acaba de superar el model joc floralès tradicional. Estèticament, o la continuïtat del renaixentisme romàntic, s'insinua una tendència a la renovació. I ho veiem en els autors premiats.
Primer, en el de 1904, el reben premis Josep Carner i el mataroní Santiago Minardell, que hem esmentat abans. Però sobretot en el de 1905, que reben premis un altre cop Josep Carner per Vell Estiu, tres dels poemes que l'any següent, el 1906, van figurar en els Fruits Saborosos. I a més també reben premis un conjunt de poetes joves de memòries més moderns, com ara Eduard Girbal, el metge i escriptor Josep Estradella, Joan Baptista Güell o l'advocat i catalanista Josep Anguera, que col·laboraria a la revista Ara Jove. Alguns dels poetes, com Àngel Garriga, es mouen en l'entorn de Carner i de la revista Catalunya. Aquest fet, afegit a que en el jurat d'aquest any hi hagi un altre amic de Carner, Claudi Planes, pot situar el certamen mataroní en la trajectòria de Carner en els certàmens territorials com a plataforma de projecció literària personal i també col·lectiva. De fet, el certamen de la Nova Constància es mostra com la síntesi que exemplifica l'arrencada del que serà el catalanisme polític i el noucentisme. I ho veiem clarament en el discurs que hi fa Puig i Cadafalch en el cas de mobilització política. I també en el premi de Josep Carner. La imatge és prou clara, la fusió del catalanisme polític i la literatura i la llengua. Dues cares de la modernitat que té en l'altre extrem els vells propòsits de la Renaixença, tan vius encara en una ciutat com Catalunya. I bé, pel que fa a possibles línies de recerca que ens anaran endavant, i no m'estendré massa més, encara queda molta feina a fer. El volum de la documentació trobada deixa oberta la possibilitat de continuar la recerca amb l'anàlisi de les obres concursants. D'aquesta manera, es podria determinar el veritable grau de revolució literària i la recepció dels corrents estètics en el territori. I, evidentment, queda obert l'estudi dels Jocs Florals Mataronins del període noucentista, fins a 1923, etapa que ja compta amb el treball de l'Anna Coma sobre els Jocs Florals de 1918, i també s'ha encarat l'estudi dels diferents Jocs Florals de les primeres dècades del segle XX que hi ha al Maresme, no només a Mataró, Arenys, per exemple, o al Masnou. I per no dir tots els posteriors i fins a la transició. En aquest sentit, abans s'hi ha referit en Narcís, i en marxa el projecte Literatura i Societat, Arxius, Entitats i Publicacions, 1859-1977, un projecte per recollir dades i analitzar el fenomen dels Jocs Florals promogut per un recerca de patrimoni literari de la Universitat de Girona. I bé, doncs, insisteixo, si algú us vol afegir, doncs, si us vol provar d'alguna manera, doncs, serà benvingut. Bé, i també és prou interessant donar una perspectiva de gènere. Per exemple, i encara que és evident i segur, en les 41 convocatòries dels Jocs Florals de Barcelona al llarg del segle XIX, hi va haver 8 dones premiades. Agnès Armengol, Emília Sureda, l'occitana Rosa Maís Gras, l'esposa del fèlebre Josep d'Armenillo, Maria Josep Massanés, Pilar Poc Maspons i Labrós, coneguda amb el nom de Maria de Belló, Victòria Penya, Dolors Montserrat i Isabel de Villamartí. I si permeteu, m'agradaria fer un breu apunt sobre Isabel de Villamartí. La poeta Isabel de Villamartí i Tomàs era cosina del mataroní Ramon Saborit i Tomàs, que abans hem esmentat. I fou l'única dona que al segle XIX va guanyar la Flor Natural. I la guanyà, justament, l'any 1859, el de la primera convocatòria dels Jocs Barcelonins Restaurats. I ja que parlem de Villamartí, comentar que era soci corresponsal del Departament Mataronès i que va participar en alguna sessió literària llegint els seus poemes. Bé, però reprenem el fil. 8 dones amb 40 anys en el cas dels barcelonins. Res comparable amb els 170 homes que hi foren premiats en el mateix període. Però i el Maresme? Un inventari no exhaustiu fet a correcuita en dona un total de fins a 3 dones. I una d'elles encara ja és del 1902, per tant ja se'ns escaparia del període comentat. Aquestes persones foren la poeta gallega en llengua castellana, Camilla Cecinha de Llanso, que va guanyar el certamen d'Arenys el 1886. Dolors Montserrà, que va guanyar el mateix certamen d'Arenys l'any següent, i Mercè Padró i Busquets, que va guanyar també Arenys, no sé què els passa Arenys, però Arenys, el 1902. Això no vol dir que no hi participessin dones. Aquestes són les que van guanyar premi, que ens consta que van guanyar premi.
Però, per exemple, en el cas de Mataró s'intueix algun cas a partir dels originals conservats del 1883, que és el que dèiem abans, no? Dels 285 originals. Doncs bé, a partir d'aquests originals s'intueix que hi podria haver-hi alguna altra dona. O també, analitzant els llistats de les composicions presentades, també se'n podria arribar a deduir alguna altra. En canvi, si no tenim una dada que penso que és força interessant, en el cas dels Jocs Florals de Mataró de 1904. En aquest cas tenim tres dones que donen premis. No concursen, però en canvi doten premis. Són Dolors de Franc, Maria del Carme de Soler i de Caral i Ramona de Soler. I això no és gaire freqüent, no? Totes elles formaven part de la burgesia industrial. Per exemple, Ramona de Soler era la propietària de la fàbrica Vídua Minguell i Companyia. I bé, era qui duia directament la gestió. Els temes dels premis que doten giren sobre el paper de la dona en la societat des del catolicisme. Com ara, per exemple, n'hi ha un que per tema diu influència de la mujer cristiana en la família i en la societat. O sobre valors típics del catolicisme social, com l'esperança i la caritat. Bé, i ja vaig acabar. També trobaríem, per exemple, informació per constatar la percepció i el rol atorgat a la dona. Per exemple, en els de 1904, l'alcalde de la ciutat va dotar un premi al millor treball sobre les virtuts de la dona treballadora. Ell en diu de la donzella i de la mare obreres. Com és esperable, l'enfocament d'aquests temes és el paternalisme conservador. I encara en els de 1883, un dels premis era dedicat, portava per títol, La dona de sa casa. Bé, i en aquest premi concret hi van optar nombrosos originals que s'han conservat. I bé, seria prou interessant doncs, analitzar el contingut i veure quina era la visió doncs, que hi havia. I bé, i ara sí, ja acabo enllaçant amb el fil del catalanisme. A través dels jocs i els certàmens, espais poderosos de sociabilitat i de difusió ideològica, sectors diversos es familiaritzen amb el catalanisme, també les dones. I és que els Jocs Florals són també una via d'incorporació de la dona al catalanisme pel caràcter d'atracció popular que té la festa com a gran esdeveniment social. Gràcies per escoltar-me. En tot cas, si vull comentar alguna cosa, doncs ho tractaria també estar aquí. Moltes gràcies. Sí, els interessats en participar al projecte Patrimoni de Valls, fem una fila aquí. Moltes gràcies per haver-hi. Bon Sant Jordi.